ja avui demà tornem a juntar-nos i estimem paga de vore-vos, per escoltar i per reivindicar els drets de les dones. Què és el que nosaltres representem? Nosaltres necessitem reivindicar que les dones no som un col·lectiu, som el 50% de la població, que avui és el dia de la dona en singular, perquè totes i cada una de nosaltres tenim la nostra individualitat i la nostra valia i cal potenciar-la i reivindicar-la. Que ser dona no és només tindre una genètica, és tindre un sentiment i una manera de vida, i que és cosa de totes i tots que avui i cada dia siga el dia de la dona. I per tot això, què és el que volem i què és el que demanem? Volem anar pel carrer tranquil·les. Volem millores i canvis legislatius que condemnen els abusos. Volem no ser discriminades salarialment, ni a l'hora de promocionar càrrecs directius i representatius. Volem una conciliació de la vida laboral i familiar, però que siga real. Volem una distribució de tasques i de responsabilitats familiars equitativa. I no volem ser tractades com objectes exposats als mitjans i a les xarxes socials. I el que sí volem, i si volem totes, és treure'ns aquesta motxilla que portem damunt i que ens costa tant de dur a càrrec. I per això anem a llançar-la al vent, a la de tres, soltarem les bufes, i amb les bufes la nostra motxilla. Una, dos, tres, deixeu-la anar. Gràcies.